Espera, espera, que estic un poc... M'he de mullar un poc. Tenia que haver avisat, per això. Sí, sí, sí. Anem a cercar una botella, millor. Ens hem vengut aquí a la playa a provar els paracaídas. M'ho feia molta il·lusió. Jo soc de Barcelona, he vingut aquí a fer temporada, estic vivint a Porto Cristo i res, una mica ens ha convidat a provar-ho i a veure què tal, no ho hem fet mai. Bueno, molt ho pensam. Una mica nerviosos, que m'agraden els esports d'aventura, així que tinc moltes ganes. M'he tirat amb paracaídas, amb parapente... Això és light. Jo som un novato. Som novato amb això. Sí, estic una mica nerviós. Ara ben ratxeat com avui, que tenim un pot de vent de terra, no són els millors dies, però bueno, encara així aguantam el dia, hem d'aguantar la temporada. On hi ha més vent, el que fem és no donar tant de gas. Les paracaïdes tenen unes finestres, li obrim les finestres i anem quasi un poc a ralentir, que té això, també menys combustible. Avui és un dia que bufa bastant fort i a més el vent està bufant de terra. Doncs hem d'anar a volar bastant enfora. Alemans, francesos, finlandesos, ara està venguent molt de nòrdic i a poc el producte també... La gent d'aquí s'està començant a animar un poc a volar. El que més disfrutàvem és en les paracaigudes. La tiràvem dins l'aigua i, clar, a vegades la gent d'aquí on està l'aigua un poc negra, clar, li té por. Encara així, han de pegar bany antes de anar-se'ns.